Molt bé. Els panets de l'aplec de Sant Hilari són la tradició més antiga i coneguda dels cardedeuencs i cardedeuenques, però des de 1980 ha anat consolidant-se també el càntir commemoratiu d'aquesta cita. Tot i que amb els anys els terrissaires de Cardedeu han acabat desapareixent, per mantenir la tradició, la comissió de l'aplec va decidir encarregar-los a un artesà de Breda. Cada any se'n fa un de diferent i el seu disseny és exclusiu. El disseny el fem entre tots. Ell doncs, té idees, nosaltres tenim idees, les barregem, i d'aquelles doncs, en fem dos o tres, i el que sembla que ens agrada més, modifiquem i retoquem, i fins que li donem el definitiu. Les raons per fer-se amb un càntir de l'aplec de Sant Hilari són diverses, des dels que queden enamorats d'un disseny concret fins a aquells que el compren religiosament cada any. Com que és la primera vegada que vinc, he vist aquests càntirs, a més soc un encantador de càntirs, i dic, doncs mira, aprofito i agafo un càntir, i m'agrada molt aquest, que és del 2013, que no ho tinc. Cada any pugem aquí perquè és una tradició molt típica del poble de Cardedeu i ens agrada comprar el càntir de record. I llavors bueno, fem com una col·lecció de tots els que tenim de cada any. I el d'aquest any especialment m'agrada molt. És un càntir molt xulo. A més del record i les col·leccions personals, la venda d'aquests càntirs representa una ajuda econòmica pels organitzadors de l'aplec.